Milers de santcugatencs i una desena d'entitats han acompanyat el Tot Sant Cugat en la celebració del seu 25è aniversari. Durant tot el dissabte, els bastoners, els castellers, Carabassà, l'Esbart i altres grups de folklore local han omplert la plaça d'Octavià de música i festa amb les seves actuacions. Tenim una vocació de servei públic i crec que això per nosaltres és el fet més destacable, no? I volem continuar sent-ho, un servei a la ciutat. Ha estat una festa molt viva, una festa intensa, la participació solidària també doncs, ens ha sorprès, fins i tot doncs, en els mateixos de Càritas. La festa d'aniversari ha servit també per recaptar fons per Càritas, que ha recollit diners per 1 miler de quilos d'arròs i de llegums i 1 miler de litres d'oli. Una actuació dels Diables de la ciutat ha posat punt final a la celebració, que ha estat marcada per una massiva participació santcugatenca. Un fort aplaudiment al Tot Sant Cugat, que teixeix i entreteixeix la vida d'aquest poble.